Em diuen que estan preparades. Per tant, cobla, quan vulgueu, endavant amb el galop. Recordem, colles, que no tanquem. No tanquem rotllana. Anireu tots rectes i sortireu on hi ha la cobla, doncs cap al final. I anirem donant pas a la següent colla. No tanquem rotllana. Vinga, comencem amb la presentació de les colles participants en aquest concurs. En categoria infantil, la colla Escarlata de Lleida. Molt bé, us van indicar. Acompanyar-nos en aquest concurs. Aquesta colla juvenil de Tarragona
acompanyar-nos i participar en aquest concurs. Benvinguts. A continuació, donem pas a les colles en categoria gran. Aquí està entrant la colla des de Balaguer, Verge del Miracle. Benvinguts també en aquest 43è concurs a la ciutat d'Almacelles. A continuació fa entrada aquí a la plaça, passant al davant de l'església, també una altra colla de Tarragona. A continuació està entrant la colla del Pla d'Urgell, la colla Eixalem de Bellvís. Benvinguts. Tot seguit fa entrada una altra colla de Lleida, la colla gran del grup sardanista Montserrat, la colla Dos Inferns. Benvinguts. Podeu veure, ens estan fent un bonic galop de fantasia en aquesta presentació de la seva colla Dos d'Infern en categoria gran. Gràcies. I tot seguit està entrant una colla també en categoria gran des de Tarragona. Avui ens acompanyen tres colles de Tarragona. Aquesta en categoria gran porta per nom Gatzara. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui en aquest concurs al Macelles i benvinguts. Ara anem acabant ja amb la presentació de les colles participants en aquest 43è concurs a la ciutat de Macelles. Aquesta colla que està entrant ve de Pons i es diu Pont de Ballant. Gràcies i benvinguts. Van un gran nombre de parelles. Molt bé. I ara sí, ja per finalitzar a la presentació d'aquest galop de totes les colles participants en aquest concurs, la colla anfitriona d'aquí d'Almacelles, Mare de Déu de l'Olivar. Molt bé, la colla anfitriona està passant per aquí davant de l'església. Molt bé, enhorabona. Molt bé, gràcies Vents de Riella per la interpretació corresponents i donarem pas a la presentació de cada colla per saber el pot que ocupa. El jurat també preparats per a apuntar les colles que han participat avui i les colles que no han pogut venir.
doncs les hem de tenir en compte. En categoria infantil i en el pot número 6, Escarlata, de Lleida. En categoria juvenil i en el pot número 1, Nova Tarragona Dansa, de Tarragona. Fora de concurs, en el pot número 11, Grup Sardanista Balàfia, de Lleida. En el número 12, Santa Maria de les Franqueses, de Balaguer. En el número 13, Dansaires del Pi del Picat, del Picat. En el número 14, Mare de Déu de l'Olivar, d'Almacelles. I en categoria gran, en el pot número 1, Verge del Miracle, de Balaguer. En el número 2, Estelars, d'Agramunt. En el 3, Tarragona Dansa, de Tarragona. En el número 4, Xalem, de Bellvís. En el pot número 5, Dos d'Infern, de Lleida. En el pot número 6, Gansara, de Tarragona. I en el número 7, Pont de Valldans, de Pons. Molt bé, aquestes les presentacions de totes les colles participants en aquest 43è concurs a la ciutat d'Almacelles. Donarem pas a la primera sardana de lluïment. Recordeu que serà una sardana i porta per títol Marí i Friends, de Manel Saderra. Per tant, colles preparades, demanem també silenci a la gent que avui ens acompanya de públic. Molt silenci, ja sabeu que les colles necessiten concentrar-se per poder comptar i repartir la sardana correctament. Per tant, us agrairíem silenci. I donarem pas a la primera sardana de lluïment. Coble, quan vulgueu, endavant. Thank you.
Festa Major, a les Cuilles, Cuilletes, Hereus i Hereuets. Moltes gràcies i benvinguts. Un fort aplaudiment també per tots que falten. Gràcies. Ui, jo volia acabar, eh? Vaig molt ràpid. La sardana, revés, eh?
tot seguit. Us deixem descansar una mica, bebeu aigua. I ens anirem col·locant cada colla el pot que li correspon i donarem pas a la sardana revesa. Doncs vinga, la cobla té la sardana revesa per tocar, les colles preparades. A veure, cobla, veieu que també fa aquest soroll al micro? Espereu, que s'acabi. Parades? Sí, el jurat es col·loca aquí al mig de la plaça. Ja ho hem comentat. Sí, colles, esteu preparades? No. Per tant, bueno, deixem uns minutets perquè us aneu per deixar les colles que es concentrin i puguin resoldre la sardana revesa. Ara sí, em diuen que totes les colles estan preparades. Colles, doneu-vos de les mans. Sí que demanem a tota la gent del públic, tornem a repetir, molt de silenci. Hi ha d'haver un silenci absolut, si no, no podrem començar. Molt de silenci. Perquè les colles han d'estar molt concentrades per comptar i repartir la sardana. Per tant, demà... Sí? A veure... Ara sí? Cobla, el Sardiella, endavant. Espereu-vos que tanco el micro, eh? Espereu.
per títol Moments, i és de Joan Manuel Paños. El tiratge és 23 de curs per 56 de llarg. I les colles que han resolt correctament aquest tiratge, ara us les arrobé, no? Un moment, molts papers. A veure, hi ha hagut algunes colles que han resolt el tiratge de curs, com la colla del grup sardanista Balàfia, que és Carlat. La colla dels Aires del Pinòrtica també ha resolt els curs. Ara anem a les colles que han resolt correctament i han acabat de manera correcta aquesta sardana. Revés, eh? És la colla Estelats, d'Agramunt. La colla Dos Inferns, de Lleida. La colla Ixalem, de Bellvís. La colla Gansara, de Tarragona. I la colla Verge del Miracle, de Balaguer. Els mateixos llocs que heu ballat de la primera sardana, per tant serà el mateix número el que ocupareu ara en la segona sardana del primer. Per a cada colla que ballareu aquesta segona sardana. És en categoria infantil, el número 5, Escarlata. En categoria juvenil, en el pont número 2, Nova Tarragona Dansa. Les colles fora de concurs, en el pont número 11, Mare de Déu de l'Olivar. En el 12, Dansaires del Pi d'Alpicat. En el 13, Santa Maria de les Franqueses. En el 14, Grup Sardanista Balàfia. I en categoria gran, en el pont número 1, Font de Valldans. En el 2, Gansara, en el número 3, Dos Inferns, en el 4, Xalem, en el número 5, Tarragona Dansa, en el número 6, Estelars, i en el pot número 7, Verge del Miracle. Ara sí, totes les colles col·locades al pot que li correspon, que és un pot diferent de la primera setmana. Per tant, ara podrem donar pas a la segona setmana de lluïment. Per ballar, per tant, donarem pas a la segona sardana de lluïment que porta per títol Roca Ventosa, de Josep Bonaterra. També recordem que és de 7 tirades. Si colles, preparades? Coble, vents de riella, com vulgueu, endavant.
Cobla, Luis Carriella.
veiem que més tard ja en farem dues. Molt bé, ja estem agafant de les mans tota la gent i totes les colles per fer una rotllana ben gran aquí a la plaça. A la plaça de la vila farem una rotllana ben gran per anar finalitzant aquest concurs. Aquests pubilletes. Aquí, la colla anfitriona amb els acompanyants representants en aquest acte. Una electista i balladora de Jordi León. Recordeu, 7 tirades, coblet dintre d'ella, quan vulgueu, endavant. Thank you.
Molt bé, doncs no cal que marxeu. Ja donarem pas a la segona sardana de Germanó. Tal com es pagueu, la segona sardana porta per títol L'encís del Maceller, de Josep Capell. Per tant, també serà una sardana de 7 tirades. Mantenim les colles del Maceller i les cubilles i hereus, tots al mig, i la resta de colles i tothom que vulgui participar en aquesta última sardana. Aquesta sí, serà la sardana de Germanó, L'encís del Maceller. I després farem la Santa Espina un curt i un llarg. Thank you.
curt i un llarg. Vinga, Cobla, endavant. Fernando Osuna, regidors, acompanyats de les pubilles, pubilletes, hereus i hereuets, que ens acompanyen en aquest acte. Moltes gràcies. Ara sí, doncs, passarem a donar les classificacions d'aquest 43è concurs a la ciutat d'Almacelles. La classificació de la modalitat de punts lliures. En primera posició i 3 punts per la colla Escarlata. En el grup A, en tercera posició i 9 punts, la colla Grup Sardanista Balàfia. Segona posició, amb 6 punts, per la colla Tarragona Dansa. I primera posició, amb 3 punts, per la colla Dolç Infern. Ara sí, passarem a donar les classificacions en la categoria de lluïment. En categoria infantil, en primera posició, amb 6 punts, per la colla Escarlata. Podeu venir a buscar el vostre trofeu. Cal dir que us donaran una caixa de pomes gentilesa d'Agroserveis. Després us donem un detall de l'agrupació sardanista d'aquí d'Almacelles de formatges de Cal Quitèria. I també agrair la col·laboració en els trofeus per part de la Diputació de Lleida i l'Ajuntament d'Almacelles. Vinga, continuem. En categoria juvenil, primera posició, amb 6 punts, per la colla Nova Tarragona Dansa de Tarragona. Molt
moltes gràcies per assistir a aquestes colles de Tarragona que avui ens han acompanyat en aquest concurs al Macelles. Han vingut tres colles de Tarragona, per tant, molt agraïts de la vostra participació i enhorabona per aquest primer premi. Espera, Clàudia, posar-se per foto. Feu la foto, de record. A continuació, passarem a donar la classificació de les colles grans. Sí? A veure, qui, Josep Maria, colles grans o colles fora de concurs? Sí? Passem a fora de concurs primer. També tinc un obsequi. Les colles que han participat fora de concurs, podeu venir. El grup sardanista Balàfia, de Lleida. Moltes gràcies per participar. Veniu, que també teniu un detallet. Gentilesa d'Agroserveis amb aquesta caixa de pomes. I també el formatge i gentilesa de l'agrupació sardanista d'Almacelles. Fem la foto de record. Sí, sí, claro que sí. Ara sí. També una altra colla que ens ha acompanyat i ha participat fora de concurs. Ve des de la comarca de la Noguera, des de Balaguer, la Santa Maria de les Franqueses. També moltes gràcies per la vostra participació. Vigileu que aquesta caixa pesa bastant, eh? Gira, gira cap a cara, de cara cap aquí. Gira, gira. Mira aquí, mira aquí. Molt bé, després de la foto continuem amb una colla que ha vingut des d'Alpicat, dansaires del Pi d'Alpicat. També podeu venir a recollir el vostre obsequi. Moltes gràcies també per la vostra participació. Gràcies a aquestes colles que participen fora de concurs també, perquè estan motivades i ens agrada molt que vinguin als concursos. Gràcies. I ara també una colla que ha participat fora de concurs i és anfitriona, la colla d'aquí d'Almacelles, Mare de Déu de l'Olivar. També veniu a buscar el vostre obsequi. Moltes gràcies per participar i us animem a que balleu en altres concursos. Heu sortit a Almacelles, però també us volem veure altres concursos que fem aquí a la nostra província. Per tant, ànims i endavant. I gràcies per aquesta participació. I ara sí, passarem a la classificació del 48è Campionat de Colles Sardanistes de la Terra Ferma. En aquest concurs, aquí a la ciutat d'Almacelles, anem a la setena posició amb 42 punts per la colla Estelats d'Agramunt. La colla d'Agramunt també s'emporta aquesta caixa de pomes, gentilesa d'Agroserveis i el formatge de Calquitèria, gentilesa de l'agrupació sardanista d'Almacelles. I els trofeus també que han fet la donació des de l'Ajuntament i la Diputació de Lleida. Per tant, també aprofitem per agrair la seva participació i col·laboració. Molt bé. Continuem en sisena posició amb 35 punts per la colla Font de Valldans de Pons. Donaran els vostres obsequis i farem la foto de record. La cinta. Mireu, la colla Font de Valldans porta aquí totes les cintes de tots els concursos. Mireu que bonic, totes les cintes. Molt bé. Oh. De quants concursos són aquestes cintes? Ens ho sabríeu dir.
És que em porta un montes. Ah, sí, ah. Les cintes. Molt antigues, molt antigues. Molt antigues, diu, molt antigues. Molt bé, és un bonic record. Ah, de 60 anys, em diuen. De 60 anys, molt bé. Imagineu si és una colla veterana. Fa 60 anys, doncs que ballen els concursos. Molt bé, enhorabona. Vinga, passem a la cinquena posició, amb 27 punts per una colla del Pla d'Urgell, l'Aixalem de Bellvís. Poso èmfasi en el Pla d'Urgell perquè jo també ho soc del Pla d'Urgell. Vinga, la colla Aixalem, que també ha participat, rebeu la caixa de pomes, d'agroserveis i el formatge Calquitèria, gentilesa de l'agrupació sardanista d'Almacelles. Molt bé, anem cap a la quarta posició, amb 24 punts per la colla Verge del Miracle de Balaguer. Des de la capital de la Noguera, també ens han acompanyat avui en aquest concurs. Moltes gràcies per la vostra participació. Fem la foto de record. Més cap al mig. I tot seguit, després de la foto, passarem ja al pòdium. Al pòdium, les tres primeres colles classificades en aquest 43è concurs Ciutat d'Almacelles. Ara sí? Doncs en tercera posició, amb 20 punts, una colla que ha vingut de bastant lluny, des de Tarragona, la colla Gatzara. Agraïm a la colla Gatzara la vostra participació en aquest concurs. Heu fet uns quants quilòmetres per acompanyar-nos, per tant, us ho agraïm. Fem una foto de record. Ja veieu que tenim molts reporters, això. No és a tots els pobles, aquests reportatges. Molt bé, passem a la segona posició. Amb 12 punts per la colla, tachan, aquí hi ha dues colles que esteu pensant. La segona posició és per la colla Tarragona Dansa, de Tarragona. Molt bé, la colla Tarragona Dansa, que ens ha acompanyat. Molt agraïts de la vostra participació en aquest concurs Almacelles. Tingueu un bon viatge ara de tornada. Moltes gràcies per la vostra participació. Enhorabona. I ara sí, passem a la primera colla classificada en aquest 43è concurs Ciutat d'Almacelles, amb 6 punts per la colla de Lleida, Dolç d'Infern. Enhorabona. Sentiu? Voleu pujar a l'escenari? Cadira no, però escenari, si voleu, sí. Enhorabona per aquesta primera posició, colla Dolç d'Infern de Lleida. Agrair a Agroserveis per facilitar les pomes, agrair a l'agrupació sardanista d'Almacelles pels formatges que també han donat de Calquitèria, i agrair a la Diputació de Lleida i a l'Ajuntament d'Almacelles i a totes les autoritats aquí presents i a les pubilles, pubilletes, hereus i hereuets. Moltes gràcies a tots. I han sentit els punts lliures, sí. No han de venir, Voleu que vinguin els punts lliures? Ah, i categoria B, a la A, que són els grans. Vinga, doncs, la primera classificada en la categoria A, amb 3 punts, per la colla Dolç d'Infern, de Lleida. També podeu venir a recollir el vostre trofeu en aquesta modalitat. Bueno, al final sí que us haureu de fer un petó. No s'animen. Ara sí, doncs, fins aquí. Donem per finalitzat aquest concurs al Almacelles. Moltes gràcies a les autoritats locals i a tothom que ha fet possible la realització d'aquest concurs.
Moltes gràcies i fins l'any vinent.